comencem programa amb la pluja que dona una treva a la sequera patida en els darrers mesos d'hivern. El segon proàpleg celebrat a Villores va ser un èxit tant d'organització com de participació. Presentem les activitats que la biblioteca ha preparat per celebrar el Dia del Llibre. Veurem el programa del tercer Congrés d'Educació del proper cap de setmana. Oriol, Jimena i Carla han estat guardonats als Premis Sant Bori. Tancarem amb la cartellera i els esports. Comencem! Hola, obrim un nou programa setmanal de Televisió de Vilafranca. La pluja caiguda durant els darrers dies ha despertat la Rambla de les Truites, una aigua que rega i apaivaga la sequera dels últims mesos. Un dels principals indicadors que demostren si ha plogut la gana a Vilafranca és la Rambla de les Truites. I sí, les pluges dels darrers dies han fet que a la Pobla baixi aigua. La quantitat no és excessiva, ni per res del món estem pel desbordament com en alguns rius de la península, tot i que mostra un raig d'esperança després de l'hivern fred i sec que acabem de passar. Segons les dades de l'Estació Meteorològica de Vilafranca, des del darrer 7 d'abril s'ha acumulat un total de 67,4 litres per metre quadrat. Una aigua que ha caigut amb bonança i permetrà reomplir les reserves locals que estaven quasi exaurides. La sequera ens dona treva en un moment en el qual les obres del Pou de Llargueres ja estan en marxa. Villores va acollir el segon proàpleg, dedicat a la gent gran. Majors i joves van gaudir d'una jornada marcada per la Fira de Sabers i en la qual es va donar a conèixer el cartell d'aquesta quarantena edició. El passat dissabte 14 d'abril, la localitat de Villores acollia la segona festa proàpleg amb el títol Una mirada des del passat. Les activitats van començar pel matí a la plaça La Bassa, amb una fireta de sabers on la gent gran de la comarca va explicar activitats i oficis de cada poble. Així es van mostrar oficis com el de l'espardenya, les faixes, l'alfareria, el sabó, el gravat picant pedra, la cistelleria, les rosques, el paper arrissat. La gent gran de Vilafranca va portar jocs tradicionals com per exemple el d'oli o la comba. Al migdia tenia lloc al frontó de Villores un dinar per a unes 180 persones, amb paella elaborada pel cuiner vilafranquí Héctor Ferreres. Per la vesprada, a la zona de l'Ajuntament, es va realitzar un divertit acte en format de showcast conduït per Zaira Fabregat i Emma Llopis, amb entrevistes a les persones que havien participat a la Fireta de Sabers. Molt bé, bueno, sabem que després d'aquest programa tan meravellós de televisió, tenim un bureo.
Aixina que els de palanques vos tindreu que ficar ahí a demostrar que sabeu. Quan ho feu vosaltres? Ara, després. Ah. Ara d'ací... No porto el lonche. Ara d'ací... Jo no sé ballar. Ara d'ací... Això allà, Barcelona. Al Showcast no va faltar cançons populars en la nostra llengua entre cadascuna de les entrevistes. Però si està vora riu, no li penses collir res. D'altros, en la il·lusió feta, treballem la terra amb gran interès. A quan vinga un dia de festa, dir-li a la companya, ací està el meu mare. Bueno, este matí a les 11 han fet una trobada de sabers que diferents persones majors dels pobles de la comarca han vingut i ens mostraven tallers típics com, per exemple, des de fer espardenyes, picar pedra, fer sabó, i ho hem ensenyat a tots els visitants que han vingut. Ara les dos han fet una paella per a tota la gent que ha volgut. I després, esta vesprada, tenim preparat un showcast, que són entrevistes en directe a la diferent gent que ha anat participant, i esta nit farem sopar i després orquestra i discomòbil. I, a més d'això, presentarem el cartell de la quarantena edició. Més o menys hem calculat que unes 180 persones al dinar, i al sopar, en principi, també, a lo millor unes poquetes menys, però també. Per a la gent major, en un principi, hem habilitat autobusos perquè poguérem vindre i ve gent des de Olocau, La Mata, Forcall, també de Sorita, Morella, Castellfort, Cintorres, Portell i també Vilafranca. Castell de Cabres. Castell de Cabres, també. Igual m'han deixat algú, no? No podíem vindre de Todorella, Herbers i Vallibona. Els tres que no han pogut... Que no han pogut vindre. El resto han vingut, inclús de Mirambell, que ens van cridar i ens van dir que si passàvem per ells, que si vindrien, i com va l'autobús de passar, pues, també ha vingut gent. A continuació, arribaria el moment del bureo, amb l'actuació de la rondalla i grup de ball de Vilafranca. Molts dels presents es van animar també a ballar. Els actes d'aquesta segona festa Pro Aplec finalitzaven per la nit amb un sopar al pavelló i l'actuació de l'orquestra Pelillo i el DJ Forcallà Omar Selecta. Amb aquesta segona festa Pro Aplec, des de l'organització de l'Aplec d'Esports 2018 de Vilafranca, s'ha aconseguit un dels objectius que tenien marcats, fer arribar l'Aplec a tots els àmbits d'edat de la població, ja que el primer Pro Aplec va estar dedicat als infants. Nosaltres en un principi vam pensar que l'Aplec és per tota la comarca, entonces, per què no fer els Pro Aplecs fora del poble que realitza l'Aplec? I ho vam proposar a la gent d'ací de Villores i encantats de que vinguérem i en tot moment mos han recolzat. I... Tot va vindre un poc també perquè vam vindre a la festa Estellers i en la urna que portàvem pues una dona mos va donar una proposta, no? De per què no fem alguna cosa per a la gent major, no sé què. Entonces, pues,
vam pensar per què no fer-ho al poble que ens van proposar. I pues, vam pensar fer el voreo i això pues, per a la gent gran. Durant la segona festa Proaplec que tenia lloc a Villores, l'organització descobria el cartell guanyador del concurs de cartells. Així, l'organització de l'Aplec d'Esports 2018 de Vilafranca triava la proposta del vilafranquí Víctor Prades. Una imatge que reflexa molt bé el lema de l'edició d'enguany, una terra plena de vida, amb dues mans que s'unixen formant un cor. En segona posició quedava l'obra presentada per Carla Villanova i Marc García. La tercera posició era per a Alba García. Així, des de l'organització, es començarà a realitzar el marxandatge d'aquesta 40a edició de l'Aplec dels Ports amb la imatge guanyadora. Bueno, les sensacions ens ha paregut que molt bones. Sí. Tots estàvem molt contents i és que esteu fent coses per nosaltres i ha estat donar a fer molt que no la vea i heu fet que vinguera sí. I coses això així. No? Veure aquesta gent que fa que no, temps que no se veien sí que... Així, ja, que este matí se veia molta gent parlant que, hosti, si feia que no te veia, o que potser relacions que feia que s'havien perdut, doncs pues, se tornen a veure. Està bé, este matí ha estat xulo. La biblioteca ha organitzat una sèrie d'activitats per commemorar el Dia del Llibre el proper 23 d'abril. Entre elles, la 8a jornada gastroliterària i el projecte Vilafranca és lectora. La Biblioteca de Vilafranca ja ha anunciat les activitats que commemoraran el Dia del Llibre d'aquest any. Per 8è any consecutiu, es tornarà a fer la jornada gastroliterària. I en aquesta edició, al voltant del títol, La volta al món en 80 dies, de Jules Verne. Per al proper dissabte 21 d'abril, s'han organitzat una sèrie d'activitats al voltant de l'arxiconeguda novel·la, adaptada també al cine i als dibuixos animats. A les 4 de la vesprada s'ha programat un passe del film original de 1956, dirigit per Michael Anderson i protagonitzat per David Niven, Cantinflas i Shirley MacLaine. Al finalitzar la sessió, s'obrirà un cinefòrum de la mà d'Irene Rodrigo, del programa radiofònic Una habitació pròpia d'Apunt Mèdia. Serà tot al voltant del llibre, La volta al món 80 dies, de Julio Verne. I el dissabte a les 4 de la vesprada començarem el que és la jornada i se tractarà, se farà el passe de la pel·lícula i també se farà una sessió de comentaris. Entonces, és una activitat oberta a tots els públics i enguany tenim el plaer de tindre com a convidada a Irene Rodrigo, que és una periodista que està treballant i fent un programa en Apunt Mèdia Ràdio sobre llibres i divulgació literària. I ella serà l'encarregada de un poc de fer la sessió de comentaris i en la que tot el món que vulgui vindre pot anar participant. I després d'això acabarem de veure la pel·lícula i ja serà quan la gent que sí que s'ha apuntat al sopar literari anirem al restaurant l'Escudella per a fer-lo de sopar. I després també comentar-te que a la sessió de la vesprada, a les 4 de la vesprada, tindrem a Violeta Tena, que li farà també una entrevista a Irene Rodrigo perquè tot el món pugui conèixer-la. Per la nit es farà el sopar literari al restaurant l'Escudella al voltant del mateix títol. Bueno, pues és una tasca un poc complicada perquè en cada moment pues, se va pensant què és el que se pot, el que se podrà treure suc, què se pot disfrutar, pues, juntament també en el restaurant, que és el que participa i és el que programa la jornada gastronòmica. Ahí tenim un poc de coordinació i se va elegint. L'any passat va ser un llibre que totalment té un trasfondo de cuina i se va tirar per ahí, a part que té una història que és molt bonica i que també se pot disfrutar, i també vam agarrar la pel·lícula. I enguany se volia fer algo distint, perquè l'any passat sí que se va, el que és el sopar se va fer igual que tot el que passa al llibre, en les receptes, perquè el llibre és aixina, i en guany se volia fer un poquet diferent. Entonces se volia trobar també algo que fos divertit, que això també te transporta un viatge que te transporta també a la infància, que dona molt de xoc també a nivell culinari per poder preparar un sopar, i se va decidir que este podia ser ideal, i creiem que sí. Per una altra banda, i a propòsit del Dia del Llibre, la biblioteca ha posat en marxa un projecte anomenat Vilafranca és lectora. Es tracta d'una campanya que té per objectiu promocionar l'amor per la lectura. Així, aquells que vulguin participar, caldrà que envien una foto relacionada amb la lectura
a través del Facebook de la biblioteca o via mail a biblioteca@ajuntamentdevilafranca.es. Totes les instantànies rebudes es publicaran i formaran part d'un collage que es penjarà a la biblioteca. Pues tenim lo de la campanya Vilafranca és lectora, ¿vale? En què consisteix en que tot el món que vulgui participar envia una fotografia sobre lectura que li paregui original a la biblioteca i en totes les que repleguem farem un collage i el penjarem així a la biblioteca, que serà el dia 28 d'abril. I aquest dia també tenim, per a la celebració del Dia del Llibre, un contacontes i a part tenim el sorteig de regals que hem estat preparant mitjançant els enigmes que la gent ha vingut i ha anat participant els darrers mesos. El dels adults eren molt senzills, simplement el que passa és que la gent sense voler pensem molt més de lo que a lo millor. A lo millor és, per exemple, està del Viejo i el Mar, que simplement hi havia un fondo d'un mar i davant un senyor major ajudant-se per a caminar i, ai, sí, per exemple, ha costat o la Guerra i Paz, que també hi havia una paloma de la pau i un avió de guerra, i són coses senzilles però que en el moment es costa. I els menús, per exemple, en els enigmes de Disney, que hi havia, per exemple, el de Dumbo, no sabien qui era, perquè estem parlant de que ja alguns no coneixien el personatge. Entonces, han buscat llibres i han buscat informació també a internet perquè conegueren qui era aquest personatge que es presenta a l'enigma. A pocs dies de la celebració del tercer congrés de mestres i professors d'Educació que se celebrarà a Vilafranca, recordem quin programa s'ha preparat i quines són les principals ponències. El proper cap de setmana se celebrarà a Vilafranca la tercera edició del congrés de docents Educació, una cita que reunirà a mestres i professors d'arreu del territori valencià, català i aragonès i que abordarà les noves pràctiques pedagògiques centrades en els avanços en el camp de la neurociència. Al mes de febrer es van obrir 200 places per inscriure's que van ser cobertes quasi de manera instantània. Un any més, l'esdeveniment està organitzat pel Col·legi en Blas d'Alagó i l'IES Vilafranca amb la col·laboració de l'Ajuntament de Vilafranca i el CEFIDE de Vinaròs. En les ponències d'aquesta edició destaca la de Ciro López, professional polifacètic que parlarà d'espais d'aprenentatge, o la d'Eva Forcadell, psicòloga especialitzada en el camp de la neurociència. Ella parlarà de la facilitat d'aprendre a través del joc. També tornaran un any més les comunicacions simultànies. Pues el format segueix emparegut, però cada any introduïm algun petit canvi. La novetat de l'any passat va ser la introducció dels pares dins del congrés, dels pares i les mares, i enguany aquesta proposta va agradar i seguim també la mateixa línia, però enguany també hem introduït una taula rodona. Tindrem a primera hora una xerrada de Ciro Rodríguez, de Ciro López, que ens explicarà coses sobre els espais d'aprenentatge. Jo crec que serà una xerrada molt novedosa i que obrirà els ulls sobre moltes coses. Després tenim una taula rodona amb un institut i amb un col·le que han fet ja una transformació important dins de l'àmbit de l'educació i ells explicaran com ha sigut aquest canvi, com l'han dut a terme, quins avantatges han tingut, quines dificultats han trobat pel camí, etc. Després de dinar ja tindrem les comunicacions. Aquest any les hem adelantat un poquet, llavors tindrem 3 de secundària i 3 de primària i finalment ja tindrem la xada dedicada tant a mestres com a pares i mares. Aquest any ve Eva Forcadell, que és una neuropsicòloga que és especialista en el joc. Entonces ens explicarà què es passa als xiquets quan juguen a nivell cerebral i per què és tan important que juguen, tant a escola com a casa. Les fites educatives d'aquest any a Vilafranca no es tanquen amb aquest congrés, ja que per a l'estiu tindrà lloc l'edició 2018 d'Aula Blog. Tres alumnes del Col·legi Ilies de Vilafranca han estat guardonats en la 20a edició dels Premis Amborí de Narrativa en Valencià. El divendres passat es van lliurar a l'Auditori de Vila-real els Premis Amborí, que enguany celebren el 20è aniversari. El Amborí és un premi de narrativa en valencià dirigit als alumnes de primària, secundària i batxillerat que s'estén pel territori valencià, català, andorrà i de la Catalunya Nord. L'objectiu principal d'aquest certamen és promoure la participació de les escoles i dels alumnes en un projecte comú i difondre l'ús de la nostra llengua dins de l'àmbit escolar, tot incentivant
la imaginació, la creativitat i aquells valors pedagògics que es treballen en cadascun dels centres. Un any més, els alumnes de l'escola i de l'Institut de Vilafranca han estat guardonats. Oriol Iranzo, de primer cicle de primària, es va endur el segon premi pel relat El dilluns se'n va de vacances. Jimena Folk, del tercer cicle de primària, va recollir un tercer premi per l'obra Una excursió a l'oceà. Carla Monfort, de primer d'ESO, va ser guardonada amb un segon premi per la narració titulada Un món de bruixes. En aquesta edició dels premis van participar 55 centres i un total de 280 aules. Els treballs guardonats seran publicats a la col·lecció Art de Sant Martí. A l'acte va actuar el pallasso vilafranquí Nandet. Locos por el Surf 2 i La Cordillera són les pel·lícules que ens porta el videoclub el proper cap de setmana. La sessió infantil del videoclub ens portarà el proper diumenge la pel·lícula Locos por el Surf 2 o La Mania. En aquesta segona entrega, Cody, Chicken Joe i Lani tornen amb l'aventura més èpica. El Dream Team dels surfers, els Hang Five, posa a prova Cody i els seus amics i es mostren el significat de treballar en equip mentre es dirigeixen al lloc més legendari del món quan el surf es refereix. Church Animation i WWE Studios, Jay-Z, Enterrador, Hunter, Page y el señor McMahon someterán a Cody y a sus amigos a la prueba más difícil. Este es el mapa del lugar de surfeo más legendario del planeta. Un cementerio de surfistas. Montar las olas más peligrosas de la Tierra. Tienes que hacer más que montarla. Tienes que sobrevivir. Es mi gran oportunidad para salir de Pengu y arrancar mi carrera. Los acogerán bajo sus alas. Aquí, si te caes de la ola, te conviertes en pollo extra crujiente. Oye, socio, no me comas, que no soy comida. Para ayudarles a superar sus miedos. ¡Oh, no puedo mirar! ¡Este es el momento que hemos estado esperando! ¡Aguanta! Y descubrir el significado del trabajo en equipo. Lo importante es protegernos unos a otros. Locos por el Surf 2 o La Manía. Flexión de piernas levantando una roca. Luego sobre una mano y con la roca estirar y flexionar brazo y pierna a la vez. En la sessió d'adults es presentarà el film argentí La Cordillera, de Santiago Mitre i protagonitzada per Ricardo Darín. Durant una cimera de presidents sud-americans a Xile, on es defineixen les estratègies i aliances geopolítiques de la regió, Hernán Blanco, president argentí, viu un drama polític i familiar que el portarà a enfrontar-se als seus dimonis. Haurà de prendre dues decisions que podrien canviar el curs de la seva vida en l'esfera pública i privada. Per una altra banda, una complicada situació emocional amb la seva filla i, per l'altra, la decisió política més important de la seva carrera. Un par de veces al menos. Están mandando a alguien. ¿De qué estás hablando? Los yanquis. Señor presidente, es un honor conocerlo. ¿Pasó algo? Sí. ¿Cómo que la ve bien? No reacciona, no habla. Buenas tardes, doctor. Buenas tardes. Ella sabe que estoy acá, ¿no? ¿Usted qué sugiere, doctor? Concéntrate en mi mirada, que nada te desconcentre. ¿Por qué lo tenías que hacer así? ¿Cómo no me di cuenta? Es como si se estuviera inventando una vida que no tuvo. ¿Qué es esto, un interrogatorio? ¿Estoy acusada de algo ilegal o qué? Esto no puede aparecer. De su gobierno. Tranquila, cálmate. Digo lo que sé, porque yo sé lo que haces. Ya le vendiste todo. Moment ara d'analitzar els resultats esportius del cap de setmana. Positiu empat de l'amateur del Vilafranca en la seva visita al camp de les Forques de Xert el passat diumenge 15 d'abril. D'inici van jugar Adrián Monfort, Alejandro, Héctor, Mateu, Nicolás, Andreu, Sergi, Ivan, Adrián Gil, Edo i Adrián Andrés.
També van jugar Gavi, Chimo i Jorge. El Xartes va avançar al marcador al minut 22 de partit, però 3 minuts més tard el juvenil Gavi igualava el partit. Al minut 48 locals marcaven el 2-1, resultat al descans. A la segona part els vilafranquins van ser capaços de donar-li la volta al marcador, amb 2 gols d'Edo, que ja en porta 20 aquesta temporada. A falta de 5 minuts per al final, el Xart faria el 3-3 definitiu. El proper partit serà el diumenge 22 d'abril, derbi amb el Cintorral al Cerrito a les 16 hores. Derrota per 1-3 del juvenil del Vilafranca davant l'Alcalà al Cerrito el passat diumenge 14 d'abril. L'11 inicial va estar format per Mijai, Mario, Gavi, Andreu, Borja, Jorge, Jaime, Eric Bellés, Marc, Màrius i Mario Madona. També va jugar Eric Sales. Els visitants van fer el 0-1 al minut 10. Només començant la segona part, Borja feia l'empat a 1, anotant el seu 22è gol de la temporada. Al minut 66 l'Alcalà feia l'1-2. Després els locals van tindre moltes opcions de gol que no van poder materialitzar i finalment va arribar l'1-3 i el temps afegit. El proper partit serà a Vall d'Alba el dissabte 21 d'abril a les 17 hores. El club frontenis Vilafranca es va imposar per 1-2 a la pista al tenis Uxuà a la Copa. Diego i Lluís guanyaven 11-15 i 9-15, derrota de Tino i Ferrer 13-11, 7-15 i 10-15. Victòria per 1-8-9 de Javi Serafín. L'equip B perdia 1-2 davant el Torreblanca. Jesús i Javi Monforte guanyaven 15-10 i 14-12. Hugo i Víctor Gargallo perdien 11-15 i 8-15. També derrota 15-6, 10-15 i 7-10 de Valentín i Juliano. A la propera jornada, el dissabte 21 d'abril, l'equip A rebrà l'Altura B i el B jugarà a la pista del Frontenis Castelló B. El passat dissabte 14 d'abril es disputava el duatló escolar de Nules. 3 membres del Lez Esport Club Vilafranca pujaven al podi en les seues categories. A la categoria cadet masculí, Rubén Deusdat era 9è, David Aicard desè, Iker García 11è i Ivan Morraja 22è. En cadet femení, Lídia Borràs pujava al podi sent tercera. En infantil masculí, Victòria Miquel Segura, Mar Borràs lloc 15 i Hugo García lloc 23. En infantil femení, Paula Segura era cinquena. En aliví masculí, Pau Vázquez quedava quart, Martí Solsona 7è, Borja Beimunt 8è, Rubén Segura 14è i Eric Colomer 25è. En aliví femení, Laia Fabregat pujava al podi en tercera, Sofia Tena lloc 12, Jimena Fol lloc 14, Noan Rubia lloc 19, Luna Martín lloc 29 i Aitana Marín lloc 33. En benjamí femení, Valeria Fol quedava segona pujant al podi. Cloem així aquest programa. Els emplacem a una propera emissió. Adeu i bona setmana.